i totes! L'altre dia vàrem mirar el conte d'en Pep va a l'escola, on veiem una mica la rutina d'un pollet, que quan s'aixeca, berena, se posa la motxilla o la vesteix i se'n va a escola. I jo aprofitaré una mica per avui xerrar de les rutines i la importància que tenen. Moltes vegades hem sentit dir que són molt importants, que hem de tenir un dia a dia que nostre, que hem de tenir unes rutines a casa, però què són les rutines? Per què serveixen? I per què li hem de donar tanta importància? Primer de tot, les rutines són totes aquelles activitats que anem fent en el nostre dia a dia de forma regular, d'una manera determinada. Per exemple, en el cas d'un adult seria quan des de matí s'aixeca, beu la llet, se renta la cara, se renta les dents, se vesteix i se'n va a fer feina. Tot això són una sèrie d'activitats que l'adult ja fa de manera inconscient, perquè ja ha creat aquest hàbit. Però en els més petits és important que els ensenyem, que ells puguin crear aquest hàbit, perquè ens ajuda a organitzar el nostre dia a dia. Per tant, és molt important amb els infants perquè els ajuda a predir l'activitat que vendrà, per tant, redueix aquella ansietat, aquelles conductes negatives, fomentant que siguin més autònoms, perquè ja sabrà que ve i que se sentin segurs. També tot això ajuda molt a l'autoestima, perquè ja arribarà un punt que ho podrà fer tot sol, de forma autònoma, i ajudarà que ell se senti millor amb ell mateix. Per tant, és molt important que tinguem una rutina a casa. Per això, molt de pediatres, mestres, especialistes, ens recomanen i ens aconsellen tenir unes rutines a casa. De fet, si ens fixem en les escoles, veiem que moltes d'elles treballen per rutines. Tenen una entrada, un bon dia, el moment del berenar, el moment del joc, d'higiene, de son i de sortida. Tot això són rutines que els infants els van incorporant i, a més, els ajuda a seguir una mica les normes per poder seguir el ritme de l'aula. Per això és tan important i des de casa té la mateixa importància. Però hem de tenir en compte que els excessos no són bons, que no són beneficiosos. Una falta de rutines ens crearà tot el contrari del que acabo de dir. Ens crearà desorganització, desordre, estrès, augmentaran les rebequeries, les conductes negatives seran de forma molt freqüent, el mal comportament, no tindrem un nin autònom perquè anirà molt perdut, no sabrà què vendrà, no sabrà a què s'espera. I un excés de rutines tampoc és beneficiós. Per què? Perquè ens arribarà a crear una inflexibilitat. Un dia que ens sorgeixim de nou, no ens podrem adaptar a aquella situació. No serem flexibles en aquella situació. Per això hem d'intentar trobar l'equilibri que és necessari segons cada família. I ara que estem en un moment de confinament, és vera que no seguim unes rutines tan marcades com en el nostre dia a dia, però no els hem de deixar de banda, perquè són molt importants i això ens ajudarà positivament tant en els nens com en els pares. Hem de tenir una hora de dinar, un lloc on dinar, el menjador, la cuina, perquè això ajudarà a agafar un ritme, ajudarà a que no mengem a deshores. També el moment de descans, és vera que ara potser la siesta no és tan necessària perquè no anem tan cansats, però sí que és descansar bé. Tenir una hora per anar a dormir, també un lloc on anar a dormir i sobretot que no hi hagi un excés d'estimulació amb tabletes, televisió, videojocs abans d'anar a dormir. Per què? Perquè tot això excita, no relaxa. A més, és un bon moment per incloure hàbits d'higiene, rentar-nos les mans, rentar-nos les dents, la cara. Per a aquells més grans, el control d'esfínters, tot això ens pot ajudar ara que som a casa. I, sense oblidar, el moment del joc. El joc és importantíssim per al desenvolupament de l'infant. Per tant, dedicar una estona del dia al joc. I això és una mica tot el que us volia comentar sobre les rutines. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.